Aquí. Que estem descansant? Ja està. Vale. Estem esperant a la Vicky, Mama i en John, que anirem avui al parc dels eucaliptus. Oi que sí? Sí, jo estic esperant a la Vicky, Mama i en John. Molt bé. Anirem a fer classe de què? De flora, avui. Flora Però i com fauna. ho sego... Molt bé. Vols mossegar la coca que ha portat la Vicky? Sí. Vine, que te l'ensenyo. Sí. La Vicky Mama ens ha fet una super coca. Mira. Una Yeah. coca més maca. Super coca, ja veuràs. Mira. Ta, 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 ta. Mira, mira, mira. Aquí, aquí. Ta, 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 ta. Coca de Sant Joan, de la Vicky Mama. Uala, quina pinta. És feta per ella, eh? Quina pintaca. Quina pintaca. Què és això? Coca Això és pressa. de Sant Joan. I Què és prou. això, bé? Això, Això és una cirera. cirera verda, Pots cirera menjar-te-la. vermella. És molt rica. I això, i això, i això tot. Va, anem a fer un tall. Que rica! Què estem menjant? Què estem menjant, Jan? No sé, estic menjant tu. Què és això? El mateix que tu? Què és això? Coca de la... No sé. Coca de Sant Joan. Qui l'ha feta? Qui l'ha fet aquesta coca? No sé, Vicky, Mama. Molt bé, la Vicky Mama. I com Que li ha li ha- quedat bona. Sí. Digue-li, digue-li a la pantalleta. T'agrada? No. Dic, està quedat boníssima. Això són ametlles. Mira com se la menja, jo. Amb quin gust, Déu meu. Bueno, doncs ja està. Estem en marxa. Hem hagut de tornar 2 cops, un perquè no hi havia jaqueta pel John i l'altre perquè el John ha trepitjat una caca amb la moto i l'hem hagut d'anar a netejar. I ara anem cap al parc, a veure què. Hem d'anar a explicar. Saps què és això? Saps què és això? Què és? Sí que ho saps? Mira. Romaní. Molt bé! Molt bé, el romaní. Com ho fa la mama? Oh, I jo, mira. mira. Hola, una ginesta! A veure. Bueno, hem arribat a la ginesta. Aquí la tenim. Mireu, això és ginesta. I aquest arbre? Això és una alzina. Ah, això és una alzina, calla. Bueno, algo que sé. I un pi. Són llauretons. Això és el de la corona. Allò típic de la corona del Julio César. El trenques, Puny. fa la típica olor del Ah. llaurer. A veure, quina és la típica Perquè olor n'hi ha del un que llaurer. s'assembla molt, Ben fàcil. però no fa olor. Ah, sí, sí. Va, sí que és típica. I si les nifes també. Ah, mira, veus? Això fa tila. Un tiler, tenim un tiler! Això, mira, això és el que es fa, la infusió de tila, d'aquesta I fulla. com el reconeixes? Ui, perquè No el té cap conec. tret diferencial raro. Sí, sí, perquè fa això, fa aquesta fulla. O sigui, això és la tila. Això és la tila. Molt bé, Bueno, això és la un tila, tiler. el que es fa el per que es fer la fa- infusió, veus? Ah, vale, sí, Ho mira. veus? Ah, exacte. Això és més fàcil. de Això és la detectar. flor. Un tiler. Això és un Amb tiler. amb això fas la infusió. Va. Això és verinós, eh? Coi, doncs no el tocarem. No, Un baladre. Això és un baladre. Que són unes fulles així llargues, llargues, llargues. Això, Un bruc, com el timbaler. sí, n'hi ha de diferents tipus. N'hi ha uns Ah, que sí, fan això és la flor típic. rosa I uns que fan la flor blanca, que sembla la fulla del llorer. Sí. Però això no és llorer, això és cirerer d'arbós. Ah, el que deies tu, que són més vermelles. I això és un cirerer Sí, d'arbós? el que passa que O això sigui, has de haurien venir- d'haver-hi no, cireres has de venir a la d'arbós. tardor per trobar les cireres. No, són No, directament- això, la això fulla és aquesta. Eure. Eure. Això són eures. Ai, a mi em sona eure verinosa. Eh? Eure em sona eure. Això és una I acàcia. les acàcies sí que són... Jo és que no sé com són em perdo. d'allò- Mira, Jan, africanes. allò és una acàcia. Ens fotrem una hòstia, eh? No, que ell tirarà cap allà i jo no... Què feu, loques? Eh? Què esteu fent? Fem un joc. Puja. A veure. És que clar, ha de ser... Pots fer un, poden fer dos... A veure, I què s'ha de diu fer? Aquí? Diu, una et tira cap aquí i l'altra cap a l'altre cantó. A veure, i el que guanya, puges, estires, go, per aquí s'ha de fer... I això no és lavanda. No, És t'assembla molt a la lavanda, però no. pota d'ase, deia l'avi, Sí, això. es pot adasar. I això, magnòlia. Que té un nom com que fa lluny, no sé per què. Magnòlia. Truanes, això són truanes. Que tenen la fulla així com del revés. Una pinya de la magnòlia. Què és, Jan, això que has trobat? Pinya de magnòlia.
Molt bé, has trobat una pinya de magnòlia. Posa el cotxet. I aquí una olivera on ens van fer les fotos de Cadinger. Quins temps aquells, quins temps. Mira, mira. I això és una truana. I això són uns truans. No, i això quan els brots es fan verds? Això són uns truans. Ah, això I són quan uns passen truans. els anys es fan encara més... Allò. De truans passen a pavos. Vaya dos. Bueno, Déu-n'hi-do quantes plantes que hem conegut avui, Pues apa, a mirar-vos el vídeo moltes vegades fins que us ho sapigueu tot. Sí, sí. Què passa? Què passa, Jan? Jan, t'has d'acostumar. Les noies ja ho fan, això. En Joan ha trobat una amigueta i mira. Mira, penona. Aquestes dones. Què li ha passat al Joan? No sé. No ho saps? S'ha fotut una morra. S'ha fotut una morra. Digue-li, home. I li hem anat a rentar la Mira Vic. què li ha passat. Pici. Què? T'ha fet La malalt. bici també? Sí, aquí. Tothom es fa Joan ha mal. tingut un accident petitó i s'ha rascat el braç. I la Vicky mama li ha anat a posar aigüeta, oi? Sí. Bueno, esperarem que tot. Què diuen els peus, Jan? Que no tinguin fred. Que no tinguin fred? Vale. Qui ve? La mama. Ensenya-li. Mira com va amb bicicleta. Ai, mi amor. Guapo. Què te va passar? Què me va passar? Quan me va passar? No, just te va passar alguna cosa. Vas caure quan eres petita perquè en Joan... Molts cops. Què és això? Què és? Sí que ho saps. Mira. Romanic. Molt bé!